mediterranis des d'una òptica que fins ara hem mantingut, hem expressat i hem anat construint, bàsicament des de la CUP de Tarragona, però també a vegades en contacte i compartint moltes de les inquietuds que us explicarem. Aleshores, la xerrada intentarem que sigui aclaridora i, per tant, com que al final tenim microobert i que tothom intervingui, doncs està bé doncs, que hi hagi d'allò, no? que el debat sobretot aporti, diguéssim, respostes a molts dels interrogants que apareixen. Us intentem respondre amb la mesura d'allò que sabem, que no és tot, però intenta apropar-se a saber-ho tot. Bé, com sabeu, el 2007 el ple de l'Ajuntament de Tarragona va aprovar per unanimitat la decisió d'optar a organitzar els Jocs Mediterranis. Era un projecte estrella del PSC i Ballesteros va declarar que la nostra generació farà història com al seu dia la van fer la Barcelona del Serra, Samaran i Maragall en les Olimpiades del 92. Aquesta era l'explicació, fer història i tirar endavant. S'havia triat un projecte que l'absoluta majoria de la gent desconeixia absolutament, ho diuen les mateixes enquestes, els mateixos intents de saber què sap la gent sobre això que fa l'Ajuntament, i és lògic, perquè tothom coneix que són les Olimpiades, tot i que també en farem una explicació crítica en aquest cas, però pràcticament ningú sap què són els Jocs Mediterranis. Els Jocs Mediterranis són, diguéssim, una derivada de les Olimpiades. Quan es reconstitueixen les Olimpiades, és a dir, en l'època moderna, amb Coubertin, una de les coses que apareix uns anys després de que comencin les primeres és la demanda al Comitè Olímpic Internacional de fer jocs que ells diuen regionals. No, els Mediterranis no són els primers. De fet, hi ha uns jocs asiàtics, hi ha uns jocs africans. Quan dic asiàtics no vol dir de tot Àsia, són de 3 o 4 països que els anomenen així. Hi ha fins i tot uns jocs americans, tothom ho desconeix, i jo el primer de tots, és a dir, que perquè senzillament són jocs regionals que ni surten per televisió, ni tenen predicament dintre del món olímpic, fora de l'àmbit on es realitzen, i per tant doncs, tenen poca difusió i poc coneixement. Hi ha uns jocs de l'Extrem Orient, hi ha fins i tot uns jocs americans, com he dit, que es duen jocs bolivarians, i no els va muntar el Chávez, sinó que són fets al voltant de Venezuela i altres estats. Però quan es va plantejar això, el COI va decidir que això que estaven muntant no podia ser unes altres olimpiades. En principi es demanava de fer altres olimpiades regionals. El COI va dir que no podia ser perquè es desvirtuaria la intenció precisament de les olimpiades. I després d'una sèrie de debats que van durar anys, és a dir, no és una cosa que optessin de cop, van decidir que el COI supervisaria i donaria, diguéssim, el dret a fer aquests jocs, que no serien jocs olímpics, però que no serien una cosa a mig camí. No podrien utilitzar la bandera olímpica, no podrien utilitzar un munt d'històries. Bé, m'aturo un moment per fer una mini genealogia d'aquest senyor que segurament ningú no ha vist mai. Algú l'ha vist mai? Jo tampoc. És un senyor que es diu Avery Brundage. És un senyor que quan ens parlen de l'esperit olímpic és el senyor que se'l va inventar. És el senyor que el va teoritzar i que el va passar d'alguna manera a estendre. No ho dic jo, ho diu el COI i ho diu tota la gent que parla sobre l'olimpisme a nivell general. Qui era aquest senyor? Era un senyor, perquè ens situem una miqueta dintre d'on vaig al final. Era un senyor que del 1928 al 53 va ser president del Comitè Olímpic dels Estats Units. Suposo que us diuen alguna cosa aquests anys, 28-53. Entre mig es va produir una olimpíada que va ser especialment, diguem-ne, contestada. Va ser una olimpíada que passava a Berlín, al 1936. És una olimpíada que va ser utilitzada pel règim nazi per tal de propagandizar-se a nivell mundial
tot i que també va tindre un rebuig important. Les imatges d'Olímpia, una fantàstica pel·lícula de la Lina Riefenstahl, expliquen això, la creació de, bé, de tota la simbologia per a parafernàlia nazi. En aquell moment va haver un important rebuig mundial al fet de que aquests jocs es fessin a Berlín, veient el que fins aquell moment es veia del règim nazi. Aquest senyor va ser un dels responsables de que precisament es fessin allà, perquè el Comitè Olímpic d'Estats Units es va negar rotundament a no fer els jocs a Berlín. Com sabeu, la resposta amb aquests jocs van ser els Jocs Populars de Barcelona, que no van poder-se fer perquè veien cop d'estat. Pues aquest senyor, que en aquell moment ja tenia un cert poder, com a conseqüència d'això va passar a ser membre del Comitè Olímpic Internacional. I en principi era important, però no molt. Però va anar creixent amb la seva persona. Fins que va arribar un segon punt negre de la història de l'olimpisme, que també tothom recordarà, que va ser precisament el 1972. El 1972, també dintre de l'espai d'Alemanya, un comando pro-palestí va agafar una sèrie d'atletes i els va assassinar al mig dels jocs. El comando de Setembre Negre, n'hi ha pel·lícules que corren per tot arreu, per tant, és una cosa bastant coneguda. Què va passar amb aquest mateix senyor? Es va negar a aturar les Olimpíades de qualsevol de les maneres i s'hi va negar rotundament. Tan rotundament que anys després va haver d'abandonar el seu lloc, però s'hi va negar rotundament. I s'hi va negar tan rotundament que fins al 1996 a Atlanta els familiars dels atletes assassinats no van tindre un reconeixement públic. És una cosa molt estranya, no? Venint d'una cosa que ens parla precisament de la solidaritat internacional, de l'amistat entre els pobles, de tot aquest munt de coses. Bé, ell, el Brundage, és, a més, el padrí, tot i que tot va lligat, el padrí de la persona imprescindible per poder fer els Jocs Mediterranis segona edició, perquè ara sí que arribem allò que anàvem. Per què és imprescindible? Doncs perquè ell és el padrí d'ell. El coneixeu tots i totes, és Samaran, però vestit de feixista, tal com anava vestit quan el 1955 es va fer la segona edició d'aquests jocs regionals mediterranis que una sèrie d'estats havien demanat al COI i que els havia deixat fer. Doncs la segona edició, parlant de tot aquest món de l'olimpisme i no sé què més i d'allò, es va fer a Catalunya, a Barcelona, 1955. Gairebé encara estaven afusellant gent al camp de la Bota i a Montjuïc es va fer la segona edició d'aquests jocs. Aquesta segona edició tenia a dos personatges que el van defensar fins al final. No m'estendrem qui eren, però un d'ells era un que tothom coneix, com a mínim pel nom anterior que tenia un dels nostres carrers, el Conde de Vallellano. Conde de Vallellano era un dels dos impulsors dels jocs, però desgraciadament se va morir abans de que arribessin els jocs. I aquest senyor que estava aquí, que li agradava l'esport, i que de fet ho ha reivindicat sempre, que li agradava l'esport, i que era jove, i que era falangista, i que estava molt ben situat per la seva família, va agafar el relleu del Conde Vallellano i es va proposar per ser el primer regidor d'esports d'Europa. Això també quan explicàvem la vida d'aquest senyor, també, el primer regidor d'esports d'Europa, clau, el 1955 a Barcelona, en ple franquisme i ell sent falangista. D'acord? Ell va fer bona part del disseny de com seran els jocs que veurem aquí a Tarragona. Perquè la bandera olímpica no es podia utilitzar, els símbols olímpics tampoc, perquè ho he explicat abans, perquè van decidir el COI que no, i aleshores, a la primera edició que es va fer, que va ser Alexandria, no es van crear els referents aquests, però a la segona a Barcelona sí. I aquests referents responien a bona part de la ideologia d'aquest senyor. Són referents estètics només, però quan vegem aquí a Tarragona tirar l'aigua damunt d'una espècie de cosa molt gran, aquí no hi haurà l'arquer i el foc i tot això, sinó que hi haurà un recipient amb aigua que es tira, recordem que qui s'ho va acabar inventant, recuperant-ho de la tradició clàssica, però el 1955, sent membre de Falange, venint per una reapropiació d'aquesta tradició ben clara, és a dir, feixista, era aquest senyor. I ho veurem aquí amb tota normalitat. No passa res.
Aquests jocs doncs, van anar desenvolupant-se i anant-se fent a diversos jocs sempre amb molt poc, diguéssim, predicament. No van ser mai importants, van ser uns jocs petitons. Tan petitons que pràcticament van acabar desapareixent fa uns anys. Tot i així, com ja sabeu, Tarragona doncs, acollirà aquests jocs. Intento no estendre'm massa més sobre això perquè la introducció diguéssim, és més que suficient perquè ens situem, però perquè ens acabem de situar en el context que tindrem aquí a Tarragona, però aquest context no neix d'aquí, és un context diguéssim, heretat i construït a llocs diversos i cal conèixer-los perquè si no veurem l'aigua caient i no ens pensarem que és l'aigua del Francolí que arriba per Sant... Bé, per la Brufagany, no sé, no té res a veure amb això. L'aigua té, en aquest cas, un referent de creació o de reapropiació purament feixista i moltes més coses que anem explicant. No avui, però en altres casos. Acabo aquesta introducció amb una cosa molt clara, i és que quan tinguem aquí aquests jocs, tindrem una sèrie d'estats participant-hi. I aquests estats participant-hi són coneguts de totes i tots. Hi ha un d'ells que és molt curiós. És un estat que es diu Kosovo en català i Kosovo popularment, i que és un estat que va demanar de participar en aquests jocs i això va provocar un merder terrible. Sabeu per què va passar aquest merder terrible? Doncs perquè, com sabeu, l'estat espanyol no reconeix a Kosovo, tot i que hi hagi 100 altres estats que sí que ho reconeguin. No el reconeixen perquè ho expliquen directament a l'estat espanyol. Si el reconegués, se sentaria un precedent que podria fer que Catalunya optés per una via semblant i arribés a proclamar la independència. L'estat espanyol, això no fa 50 anys, això fa 2 anyets. L'estat espanyol se va negar rotundament a que Kosovo hi participés. Finalment, com que van haver de votar, en aquell cas, doncs va guanyar i Kosovo sí que participarà dintre dels Jocs Mediterranis. Però la segona pregunta és, això passarà el 2017. El 2017, abans de la independència, no cal arribar a la independència, per això podria ser no, que hi hagués seleccions catalanes als Jocs Mediterranis? Seria una pregunta que ens podríem fer totes i tots. La resposta no cal que la faci jo. O sigui, l'actitud precisament de l'estat espanyol respecte d'això queda ben clara. I en aquest cas, com que Catalunya no té cap mena de reconeixement internacional, doncs la resposta va aparellada. Però tinguem clar també quina és la forma en què es construeixen els jocs, quins padrins té i quin recorregut té tot això. Perquè quan arribem aquí, el que ens trobem precisament és el que tindrem, uns jocs amb aquestes formes. Bé, doncs després de fer aquesta contextualització ideològica, si ens permeteu, doncs surt aquesta idea d'olimpisme i d'impulsar esdeveniments d'aquest tipus. Ens volem centrar en els Jocs Mediterranis 2017 aquí a casa nostra. Quan surt la idea de tirar endavant aquest esdeveniment i per què? Aquesta idea surt el 2007 quan hi ha el canvi de govern aquí a la nostra ciutat i el senyor Ballesteros té una idea que des d'alguns mitjans i a nosaltres ens agrada que i coincidim, doncs s'ha batejat com una maragallada també, no? Com la que va tenir, com la idea que va tenir també doncs Maragall amb les Olimpíades del 92. Té la idea de desenvolupar un projecte, desenvolupar un esdeveniment que pugui generar doncs una mica el que comentava el Jordi, no? Una il·lusió que pugui unir totes les expectatives que puguin tenir doncs, les diferents sensibilitats de la ciutat en un moment de canvi com el que ens trobàvem. Aleshores surt la brillant idea de tirar endavant de que Tarragona siguem seu dels Jocs Mediterranis 2017, un esdeveniment esportiu que òbviament tothom té al cap, no? Les diferents edicions dels Jocs Mediterranis, tothom té molt clar on han tingut lloc, no? Vull dir, tothom recorda on van ser les últimes edicions dels Jocs Mediterranis, no? I les penúltimes, no? Bueno, llavors quan ens van dir que Tarragona seria seu dels Jocs Mediterranis, hi va haver aquella campanya, no sé si en recordeu, de Tarraca Jorrani, que tothom tenia claríssim que era allò, i va haver doncs, molta il·lusió, molta alegria, que encara doncs, hem anat arrossegant fins als nostres dies.
I bé, i clar, quan nosaltres pensem i fem memòria, no dels Jocs Mediterranis, perquè la majoria no tenim ni idea d'en quins altres llocs s'han desenvolupat, sinó dels diferents esdeveniments esportius relacionats amb les Olimpíades, què hi trobem darrere del que és les llums, la televisió? Doncs hi trobem grans operacions especulatives en termes urbanístics. Clar, què va passar aquí? Doncs que entre el 2007 i l'any en què ens trobem avui hi ha hagut l'esclat de la darrera crisi capitalista, una crisi brutal que avui doncs, encara estem patint les conseqüències i clar, del projecte, del macroprojecte originari de, doncs, de prop de 300 milions d'euros que estava previst, la cosa va anar baixant doncs, primer a la meitat i ara doncs, no sabem si està al voltant dels 80 milions d'euros pressupostats i francament és que no ho tenim clar perquè els números ballen d'un mes a l'altre i us ho diem amb total sinceritat i des de tota la humilitat de no poder seguir realment quins són els canvis que van patint aquest projecte. L'últim ja sabeu, no? Vull dir que va quedar l'empresa que havia de desenvolupar la construcció del Palau d'Esports va renunciar, després hi passem, eh? I llavors bueno, doncs ara veurem a veure com se soluciona. Però contínuament estem veient canvis amb el que és la planificació d'aquest projecte. Clar, si us fixeu, quan surt la idea hi ha el PSC a l'Ajuntament que acaba d'entrar, el tripartit a la Generalitat, amb el PSC per tant també a la Generalitat, i a Madrid el govern socialista, per tant, doncs, viento en popa, no? Vull dir, pa'lante, i amb aquests jocs bueno, que serien la glòria de la ciutat de Tarragona. Clar, què succeeix? Doncs una cosa molt curiosa, que a part d'estar en un moment de situació de vaques grasses, hi ha com una casualitat que té la seva història de vida al voltant de l'evolució dels Jocs Mediterranis, que nosaltres no estem dient que estiguin directament relacionades. Només us expliquem i cadascú que tregui les seves conclusions, d'acord? A la mateixa vegada, el mateix any que aquí es té la brillant idea de tirar endavant els Jocs Mediterranis a la nostra ciutat, el 2007, com ha explicat el Jordi, també va sortir la idea de portar IKEA, de traure una gran botiga d'IKEA aquí a la nostra ciutat. Ja sabeu que llavors es va desenvolupar la típica picabaralla entre Reus i Tarragona, a veure qui es quedava a IKEA i tal. Bueno, doncs resulta que tres anys més tard, a la tardor del 2011, va ser quan Tarragona ja definitivament és escollida per ser seu dels Jocs Mediterranis i curiosament, mig any després, IKEA també es decidia per instaurar-se aquí, per obrir la botiga aquí a Tarragona. I preveia la seva obertura doncs, en principi per abans del 2015. Bueno, què ha passat? Que fins a meitat del 2015 IKEA no ha tingut clar que podia estar aquí a la nostra ciutat perquè la Generalitat no acabava de donar el vistiplau. Per què? Doncs no sé si vau seguir-ho en premsa, però perquè IKEA pogués obrir la botiga, perquè el pla parcial pogués tenir el vistiplau de la Generalitat, hi havia d'haver habitatge també, perquè si no, no hi pot haver una gran zona comercial. Val? Això deriva de la llei d'urbanisme. Clar, què passa? Doncs que nosaltres el que veiem és que casualment hi ha tres projectes que van de la mà. Així me sentiu bé? Bueno, d'una banda els Jocs Mediterranis. Jordi, m'estàs boicotejant, tio? D'una banda els Jocs Mediterranis, d'altra banda el projecte d'IKEA i d'altra banda l'edificació que hi ha allà, que és, no sé si havíeu sentit, ara ja no ho diuen tant, però al principi li deien Barri Smart. Barri Smart dins del barri de Camp Clar. Vale? Bueno, doncs aquests tres projectes casualment doncs van de la mà. Val a dir que quan ens van vendre al principi aquest projecte, al principi de tot, doncs aquí hi havia d'haver també l'oportunitat de convertir la ciutat de repòs i vacances en la vila olímpica, és a dir, havia de ser el lloc que acollís doncs, tots els esportistes i bueno, hi havia d'haver un llegat impressionant perquè la ciutat se'n beneficiaria moltíssim de totes les inversions que apareixerien. Bueno, ja després mirem què és el que nosaltres valorem que és el que quedarà de tot plegat. Un incís. Hi ha hagut molt d'enrenou amb la inversió que havia de venir de l'estat espanyol.
recordeu el plantón que suposadament li va donar el senyor cardenal a l'alcalde de la nostra ciutat, aquells milions que semblava que havien estat paraulats però no signats, aquells 15 milions que s'havien d'invertir. Bé, doncs tot això, alguns i algunes, a través del que veiem a premsa, semblava que havia estat com un revés d'última hora. El 19 de setembre del 2012 surt una notícia segons la qual Ballesteros feia unes afirmacions al matí de Catalunya Ràdio, doncs dient que no tenia cap mena de dubte que els jocs es farien, que l'Estat formava part del comitè organitzador, que ja s'ha constituït, que l'Estat havia donat el mes d'octubre de l'any passat garanties financeres davant del comitè internacional, que si no, no hauríem estat anomenats seu definitiva, i deia, ja tenim fet el 75% de les inversions previstes. I això ho deia perquè el dia anterior el senyor president del Consell Superior d'Esports, el Miguel Cardenal, havia dit al Senat que la possibilitat que l'Estat financiés competicions internacionals previstes a Espanya pels propers anys era molt escassa. El 2012. És a dir, el que ens ha arribat d'un revés d'última hora, de què s'han desdit, resulta que, bueno, que això ja feia bastants anys que es podia haver intuït que això acabaria de passar. Bé, deixant de banda el que envolta el projecte, la idea originària dels Jocs. Un cop es posa en marxa la candidatura o el projecte per aconseguir que Tarragona fos escollida seu. Què es crea? Doncs el 2007 es crea una cosa que és la candidatura dels Jocs Mediterranis, que en alguns mitjans de comunicació s'anomena la Candi. I bueno, què passa amb aquesta candidatura? Doncs que la conformen persones que no sabem per què són aquestes persones i no unes altres, és a dir, són persones que estan triades bàsicament a dit. I, per tant, per nosaltres això ja és un mal començament de tots els Jocs Mediterranis, ja és un començament poc transparent, poc participatiu i poc democràtic. I resulta que com que aquest ent o aquesta associació que es crea per impulsar la candidatura, doncs sembla ser que no és una cosa pública, el que ens trobem és que totes les operacions que s'havien fet per recaptar diners per tal de poder fer una bona campanya per aconseguir ser la seu dels Jocs Mediterranis el 2017, resulta que a l'hora d'intentar esbrinar per què hi ha tota una sèrie de factures per determinats treballs fets que no s'han acabat de trobar, tal com s'ha denunciat en algun mitjà de comunicació digital, resulta que això no ho podem esbrinar de cap de les maneres, perquè quan nosaltres ens adrecem a l'Ajuntament, al secretari de l'Ajuntament, i demanem pels números d'aquesta candidatura, ens diuen que com que això no és una cosa pública, no podem conèixer l'auditoria que suposadament s'havia fet i que suposadament havia d'esclarir els dubtes sobre on havien anat aquests diners. És a dir, es construeix una associació per recaptar diners per tal de fer propaganda perquè Tarragona fos seu dels Jocs Mediterranis. Malgrat la feina de promoció l'havia de fer la pròpia candidatura, subcontracta tota una sèrie de serveis a altres empreses, com per exemple Tecnigenia, que aquesta subcontracta una altra empresa, com per exemple Evolut, Éxito o Direct Serveis, i totes aquestes empreses, doncs, bueno, les factures es perden. Com això que ha sortit de l'últim informe del Jaume I, que sembla ser que hi ha factures que no han aparegut, doncs, bueno, doncs això sembla ser que també hi ha el mateix, però no podem afirmar-ho perquè no tenim accés a aquests comptes. Bé, el que tenim és que un cop ja es va saber que Tarragona havia de ser seu dels Jocs Mediterranis 2017, la candidatura es desmunta i aquí no ha passat res. Primera cosa que no ens agrada ni un pèl. Anem a coses concretes. Ara parlant ja directament de l'espai. Després ho anirem ampliant perquè evidentment els jocs se fan en un espai. Explica la Laia que aquest espai doncs, ha anat variant, però el lloc que tenim avui, tots el coneixeu, és aquest espai que quedarà davall de l'IKEA, entre al costat de Camp Clar, i que suposava que s'havia d'expropiar 35.000 metres quadrats. Aquests 35.000 metres quadrats, evidentment, tenien uns propietaris, perquè tot té algun propietari. I bé, amb dades que sabem, però que estem ampliant, és a dir, que segurament aquesta xerrada d'aquí un temps anirà ampliant-se, perquè hi ha diversos propietaris.
entre els que podem trobar així més d'allò, més coneguts, doncs anem, diguéssim, als noms concrets. L'espai més gran que hi ha aquí dintre, que suposa una expropiació d'una finca de 15.000 metres quadrats de pràcticament dels 18.000 metres que té, té un home que, bé, té una cara coneguda a Tarragona, coneguda entre altres coses perquè va ser president del Nàstic del 98 al 2001, tot i que no treballava d'això, treballava com a constructor. S'anomena José Luis García i és un dels propietaris amb els seus fills. És constructor i li agrada molt l'esport, ja per això va ser president del Nàstic. I és un senyor que va tindre negocis directes amb un altre senyor també conegut, del qual no em porta la foto, que es diu Àngel Fernández, que, com també sabeu, va ser conseller d'Urbanisme per Convergència i Unió fins al 2004. L'Àngel Fernández, desgraciadament per la ciutat, va haver de plegar perquè precisament va ser la persona de l'Ajuntament necessària per tal de fer un negoci immobiliari, quina casualitat, amb un espai que en aquell moment s'anomenava Terres Cavades i ara li han canviat el nom perquè hi volen continuar construint. I per tant, per tal de que ningú recordi que allò va ser producte d'una especulació, que és una forma de robar concreta i va tindre aquests protagonistes, ara públicament li han canviat el nom, però és Terres Cavades, que és tal com tots els veïns li diuen. La segona finca més gran per expropiar, té uns 5.000 metres quadrats, és d'una empresa que es diu Fertilizantes Tarragona SL. Entre els accionistes, perquè n'hi ha més, hi ha un senyor que es diu Juan Oriol Rovira, que a la vegada és accionista d'Interrosario Port Service S.A., que aquests dies ha tornat a sortir als mitjans tarragonins, tot i que no hi ha aquesta, diguéssim, vinculació explicada, que era una empresa que, bé, un dels socis té un nom també conegut, que era Jordi Pujol Ferrusola, i aquí estava també com a accionista la Mercè Gironès, que era la seva esposa en aquell moment. Durant un temps, l'adreça d'aquesta empresa aquí a Tarragona estigués situada a l'Avinguda Roma. I a l'Avinguda Roma, precisament en un lloc on hi ha la seu d'un gabinet d'advocats, també molt conegut a la ciutat, que també haguéssim portat la foto d'un senyor que es diu Lluís Badia, que és expresident de l'autoritat portuària i que és un senyor que és conegudíssim, diguéssim, a la ciutat. Continuem. Aquest sí que el coneixeu, no? Bé, doncs també molt d'esquillevis, però també toca bulto, per dir-ho així. El 5 de febrer del 2014, una empresa que es diu Octagon C2SL va guanyar el concurs pel Servei de Recerca i Captació de Fons i de Consultoria i Assistència de les Donacions i Patrocinis dels Jocs Mediterranis Tarragona 2017. Van participar altres, però aquests van guanyar. Bé, aquesta és una empresa coneguda de diversos sumaris, per dir-ho així, un dels quals també coneixeu, que és aquest sumari que s'anomena NOS i que doncs, ara diguéssim, ha fet que encara es faci més famós el personatge en qüestió. Del 2001-2003 va ser director de planificació ell i desenvolupament i el 25 de les accions de l'empresa aquesta, d'Octagon C2CL, pertany a Motor Presi, que entre el 2004 i el 2009 tenia el consell d'administració, pràcticament tot imputat per la trama NOS, per un contracte ocult per a patrocini esportiu fet del 2006 al 2007 pel govern balear i que va suposar que ells guanyessin 1.200.000 euros. És a dir, totes aquestes coses, això no és cap acusació gratuïta, són dades per tenir en compte, per veure després, diguéssim, tot el paquet. És a dir, no estem dient que aquest senyor s'hagi untat amb això, però estem dient que la mateixa empresa on ell tenia
participació durant molt temps, doncs va fer una sèrie de coses que curiosament eren patrocinis de jocs esportius i que van, en aquest cas sí que es va demostrar que 1.200.000 euros doncs, diguéssim, van més o menys desaparèixer. Però va passar una cosa desastrosa i és que aquesta empresa que havia guanyat el concurs ho va fer, diguem-ho així, una empresa capitalista que no fa malament, s'ha de dir, ho va fer tan malament que només va recollir el 30% dels patrocinis que li tocava recollir en una data determinada, que és quan nosaltres vam entrar dintre de l'Ajuntament. I aleshores l'Ajuntament que va agafar i que l'Ajuntament que tot ho externalitza va agafar i va dir, bueno, ells no són capaços però ja ho farem des de l'Ajuntament. I l'Ajuntament ara és qui s'encarrega directament de buscar els patrocinadors dels Jocs Mediterranis aquests. Sense ampliació de personal, pràcticament, o sigui que hi ha una capacitat important dintre de la gestió de coses que mai no s'han gestionat. Ha passat, que, com dèiem en un principi, l'època de vaques grasses ens ha abandonat, per tant, això ja no és viable i van licitar la possibilitat o van posar concurs qui s'emportava la possibilitat de poder allotjar tots els esportistes i s'ho emporta doncs, PortAventura. Aquesta ciutat de repòs continua dins del catàleg de grans runes de la CUP, al qual potser hi haurem d'afegir més runes. Si us sembla bé, al final de tot obrim un torn d'intervencions, de preguntes, de valoracions. Vale? Bueno, bé, aviam, el llegat dels jocs, justament, no? Què és el que s'havia de fer i què és el que es farà al final. Bé, us comentàvem en un principi que dels plànols inicials, disculpeu perquè havíem de portar una presentació PowerPoint i al final no ens ha estat possible. Això era el plànol que ens van donar ja al setembre, és a dir, ja havia patit modificacions. Ara us el fem circular perquè el pugueu mirar, d'acord? D'aquí el que ha caigut bàsicament ha estat l'estadi efímer, que li deien, i la piscina, el centre aquàtic, sembla ser que encara es manté, no se sap molt bé com es finançarà, sembla que compten amb els diners de la Diputació per poder-ho finançar, i aquest és el plànol, el darrer plànol, vale? Que veureu que el llac es canvia de lloc, ocupant l'estadi efímer, ocupant l'espai on hi anava l'estadi efímer. El que també havia de quedar és el que comentava la companya, aquesta vila olímpica doncs, que havia de servir per remodelar la ciutat de repòs. Teòricament, totes les infraestructures esportives de la ciutat s'han doncs, de veure beneficiades per aquests Jocs Mediterranis perquè doncs, rebran una inversió per poder fer reformes, ja veurem què és el que queda. I nosaltres el que tenim clar és que el que queda segur, segur, seguríssim és un nou deute bancari que haurem de pagar entre tots i totes. Fixeu-vos que per la construcció de l'anella olímpica, quan es decideix tornar a endeutar la ciutat, quan diem endeutar la ciutat no és la ciutat, o sigui, som la població de la ciutat, lògicament. És poc abans d'acabar l'anterior mandat i això s'aprova amb els vots del PSC i l'abstenció del Partit Popular i de Convergència i Unió. Llavors es decideix demanar 12 milions d'euros a CaixaBank i fixeu-vos que la signatura del préstec just es fa el dia abans de l'inici de la campanya electoral de les passades eleccions municipals al maig del 2015. Just quan diverses formacions polítiques ja estaven manifestant o bé dubtes o bé directament una postura contrària. Aquest deute es suma als més de 200 milions d'euros que ja tenia l'Ajuntament de Tarragona i avui la xifra que nosaltres ens consta que conforma el total de deute que hi ha a la ciutat són 230 milions, d'acord?
Això que fa? Doncs que anualment es destinin prop de 20 milions d'euros o en l'anterior pressupost, que representava gairebé un 15%, d'acord, el que es destina a deute. Clar, què ens preocupa a nosaltres? Moltes coses, però una d'elles és que aquests Jocs Mediterranis serveixin perquè haguem de reformular el catàleg que vam fer de les Grans Runes, no sé si el coneixeu, és un catàleg que vam fer recollint tots els edificis de titularitat pública, ja fos municipal, a competència de la Diputació o de la Generalitat o de l'Estat espanyol, i que estan en un estat ruïnós o que estan en desús. Clar, resulta que fa poc ens van comunicar que la gestió dels museus s'externalitzaria perquè no hi ha possibilitat de mantenir-los oberts amb personal, perquè hi ha una llei que es diu, bueno, l'ARSAL, que és una llei que regula tot el que és l'administració local, i és una llei suposadament de sostenibilitat de l'administració local, que impedeix que es pugui contractar més personal, però que en canvi no impedeix que les ciutats es puguem endeutar novament per aquest tipus de macroesdeveniments. Això s'explica perquè hi ha una inversió d'altres administracions públiques. Per nosaltres, des del nostre punt de vista, és un contrasentit, perquè si s'estan aplicant tota una sèrie de reformes o de legislacions per controlar el deute, com és l'ARSAL, que és clarament una mesura centralitzadora en clau d'estat espanyol i externalitzadora o liberalitzadora, per nosaltres no té cap mena de sentit que mentre ens estan posant mil traves per contractar més personal en llocs on és evident que fa falta, com per exemple serveis socials, però no només, vull dir, és que fa falta personal públic, resulta que no podem fer això perquè hi ha aquesta llei, però en canvi ens podem endeutar novament i podem incrementar el deute que tindrà el nostre municipi per tirar endavant aquests jocs. Clar, no només tenim l'exemple dels museus, quan parlem de Grans Runes, també podríem posar l'exemple de l'espai de trobada Camp Clar, que és un centre que es va construir des de la Generalitat i que, com no hi havia pressupost municipal per poder-lo gestionar, doncs es va decidir cedir la gestió amb una entitat. O per exemple també podríem parlar dels centres cívics que estan tancats els caps de setmana perquè tampoc no tenen personal per poder-los obrir. Clar, quan la Generalitat hagi fet la construcció del Palau d'Esports, aquest fantàstic Palau d'Esports, que respon a una reivindicació que hem sentit per part de gran part de la població tarragonina, no? Vull dir, la gent normalment demana, no?, que a Tarragona hi hagi un gran Palau d'Esports, és irònic, quin cost tindrà mantenir aquest espai? Com ho farem? Ho externalitzarem també això? Bé, a banda, quin cost tindrà mantenir també tot el que és l'anella mediterrània, tal com s'està plantejant? L'altre dia parlàvem amb membres d'entitats ecologistes i ens deien, ostres, a nivell de jardineria, per exemple, hi ha coses que no s'aguanten per allò, com que vulguin posar-hi espècies que són alòctones, no?, i que poden ser espècies invasores. No? Doncs, per exemple, això també tindrà un cost, per posar només alguns exemples. D'altra banda, quan parlem del llegat, la promoció de l'esport. No? Teòricament, aquests són els jocs de la participació, són els jocs que fomenten l'esport de base a la ciutat, i clar, nosaltres el que veiem és que hi ha una contradicció entre el que quedarà per les entitats de base i el que se'ns diu que busquen aquests jocs, perquè fixeu-vos que és cert que qui s'encarrega de construir noves escoles és la Generalitat, és cert, i hi ha moltíssimes crítiques a fer-li al respecte, però i per la Generalitat han passat tots els colors, des de Convergència fins al Partit Popular, PSC, Esquerra, Iniciativa inclosos. Clar, el que veiem és que a Tarragona, si mirem les instal·lacions esportives i si les relacionem, per exemple, amb les escoles públiques, veiem que hi ha moltíssimes mancances. Mentre que si ho comparem amb les escoles concertades, la cosa canvia, no? La ciutat compta amb 19 escoles públiques, 10 d'elles no tenen ni gimnàs ni poliesportiu. I en canvi, de les 12 escoles concertades, que no són de gaire religiós, 9 tenen gimnàs i o piscina. I fins i tot alguna instal·lació esportiva a les escoles concertades va comptar amb finançament municipal, com per exemple el Sagrat Cor.
Només deixeu-me que recordi l'estat d'algunes escoles perquè paga la pena tenir en compte com estem i a veure si això canvia després dels Jocs Mediterranis que volen fomentar l'esport. L'escola Torreforta, que està al barri que porta el seu nom, és una escola que va començar a funcionar el curs 1956-1957 i l'edifici data del 1960, que actualment té prop de 450 alumnes i només té una pista esportiva i no té ni vestuaris i per fer gimnàstica doncs no compta gairebé amb res i fa poc ha estat notícia per algun ensurt que s'han endut allà a l'escola per problemes que hi ha en quant al manteniment. L'escola Sant Salvador, construïda fa 40 anys, només té una pista esportiva descoberta per tota l'escola i no té ni gimnàs cobert ni pavelló poliesportiu. L'escola Ponent, l'escola ubicada en Barracons des del 2007, que està situada a l'avinguda de President de Tarradellas, molt a prop d'on anirà l'anella mediterrània. Mira, fantàstic. No té ni pista esportiva descoberta ni vestidor. L'escola Mediterrani, també de Camp Clar. Es comença a plantejar la necessitat de fer l'escola al 82 i al 85 doncs, comencen a funcionar les noves instal·lacions. Té diverses pistes esportives descobertes, però no té ni gimnàs ni poliesportiu. L'escola la Floresta, situada en aquest barri, es troba super deteriorada i està esperant la redacció del nou projecte. Té algunes aules amb barracons i actualment només té una pista poliesportiva descoberta, no té ni vestuaris. A la Rabassada, doncs el que veiem és que es troba amb barracons, esperant la construcció de les noves instal·lacions, que sembla doncs, que arribaran, i només tenen una pista esportiva sense vestuaris. L'escola dels Àngels, al barri de la Granja, té diverses pistes esportives descobertes i vestuaris, i té tres línies per curs i prop de 700 alumnes, però no té gimnàs ni poliesportiu. L'escola Miracle, i acabem ja, tampoc no té gimnàs ni poliesportiu i tampoc l'escola del Serrallo. Llavors, clar, nosaltres ens costa de creure o ens costa d'acceptar que amb aquests jocs es digui que es busca la millora i el foment de l'esport de base quan la quotidianitat de la pràctica esportiva a la nostra ciutat doncs, pràcticament ha estat totalment abandonada. No hi ha hagut tampoc massa interès per cuidar allà on la canalla comença a practicar esport des de ben petita, que és a l'escola. I si és pública, doncs millor. I per últim, per què nosaltres ens oposem en aquests jocs? Bàsicament, perquè considerem que és un nou endeutament per nosaltres, per la població, que no respon en cap cas a les principals necessitats que tenim actualment en una situació d'emergència social com la que encara ens trobem, per molt que ens diguin que estem sortint de la crisi. Els Jocs Mediterranis ni ens aportaran habitatge, que és una de les mancances principals, ni generaran una ocupació que sigui capaç de donar una solució a la problemàtica tan greu d'atur que tenim, perquè fixeu-vos que quan ens parlen dels llocs de treball, bueno, quants llocs de treball? Ningú no ens ha dit clarament quants llocs de treball i amb quines condicions i quina durada tindran aquests llocs de treball. Per tant, entenem que no respon a una gestió política, a una planificació política que pugui donar resposta a curt, però també a mig i llarg termini de les necessitats que hi ha a la ciutat. Per nosaltres, a més, aquests 12 milions d'euros es podrien destinar, doncs, per exemple, a rehabilitar els barris que tenim a la ciutat i que es troben molt deteriorats. I pensem que s'haurien de destinar a fer petites intervencions urbanístiques, d'arranjament dels carrers, de les places, que s'haurien de destinar a la rehabilitació dels edificis. I entenem que construir o permetre possibilitar la construcció d'obra nova després de sortir de la bombolla immobiliària de la que sortim i permetre destinar 12 milions d'euros a la construcció d'una anella mediterrània en un barri que està doncs, profundament que té profundes mancances, entenem que és una irresponsabilitat. I més quan això s'està fent amb diners públics
i que comporten un nou endeutament que el dia de demà serà el que impedirà que es destinin diners a polítiques socials. A més, considerem que no té sentit vendre'ns un macroesdeveniment esportiu alhora que hi ha un abandonament absolut de l'esport, de la pràctica esportiva a la ciutat, a partir de les escoles, que és el que començàvem abans. A més, no s'han assolit els compromisos pressupostaris acordats amb un inici, no veiem clara la sostenibilitat econòmica d'aquest esdeveniment esportiu, hi ha masses precedents del que passa en aquesta ciutat amb les obres a correcuita, hi ha precedents de sobrecostos, aquests precedents han comptat amb una impunitat política fins al moment, no hi ha hagut responsabilitats polítiques en el cas de sobrecostos, recordem que parlem del mercat central però també parlem del pàrquing Jaume I, que sabeu que havia de costar 4 milions d'euros i que ja portem més de 30 milions gastats. A més, els plaços no s'estan complint. Vam trobar l'altre dia un informe, una documentació del gabinet de premsa de l'Ajuntament de Tarragona i quan parlava dels terminis, doncs, situava determinats fets que ja s'haurien d'haver finalitzat. Per exemple, l'any 2013, deia aquesta comunicació, ara us la passarem també perquè la pugueu mirar, teòricament... No, el 2014-2015, bàsicament, deia que s'havien d'elaborar tots els plans de treball i que es treballaria en la construcció i adequació dels equipaments esportius i la vila mediterrània, així com les infraestructures necessàries per al desenvolupament dels jocs. De tal manera que semblava com si al llarg del 2014 i del 2015 la construcció de les infraestructures necessàries ja havien d'estar finalitzades. Ens trobem al 2016 i l'última notícia que vam tenir fa un parell de setmanes és que l'empresa que havia de construir el Palau d'Esports renunciava perquè no li sortia rendible i ara ho ha de fer la segona empresa que havia quedat amb el concurs, que no havia quedat seleccionada perquè, tot i licitar per un preu inferior, resultava que els terminis eren majors, és a dir, que no podia fer les obres igual de pressa i resulta que ara les haurà de fer encara més de pressa que el que havia de fer-se en un principi perquè tenim menys temps. Bé, insistim, pensem que és un error econòmic de conseqüències pernicioses pel conjunt de la ciutadania, però és que a més, quan se'ns ha dit que aquests jocs són els jocs de la participació, perquè això també ho hem sentit per activa i per passiva, nosaltres volem recordar una qüestió important, que és que si fem memòria i pensem en els discursos que sentíem durant la campanya electoral, no només la CUP va manifestar una posició contrària als jocs mediterranis. Si fem memòria, Esquerra doncs, també manifestava dubtes al respecte i fins al moment doncs, sembla que els ha mantingut. Ciutadans també manifestava dubtes al respecte i fins i tot Convergència i Unió manifestava dubtes al respecte i també Iniciativa. Fins al punt que en alguns debats havien manifestat doncs, la seva oposició als Jocs Mediterranis. Clar, el que ens trobem és que si suméssim tots els vots obtinguts pels partits que en campanya electoral ens van posicionar en contra dels Jocs Mediterranis i si sumem vots dels partits que en campanya es van posicionar a favor dels Jocs Mediterranis i comptem també ara a Tarragona, que no va aconseguir representació municipal però que també doncs, ens serveix per quantificar una miqueta els suports, el que tenim és que es van obtenir 20.132 vots a favor a partits que eren favorables als Jocs Mediterranis, que eren bàsicament Partit Socialista i Partit Popular, i 27.599 vots per a aquells partits que s'havien manifestat en contra o havien manifestat dubtes al voltant dels Jocs Mediterranis. I si ho fem en percentatge de vot, doncs, el 42% el 40% de vot doncs, seria a favor del sí i el 60% seria a favor del no. Clar, a nosaltres
això hauria estat motiu suficient com perquè almenys si haguéssim mantingut les postures que tothom defensàvem en campanya electoral, s'haurien pogut paralitzar. Això és mediterranis de manera fàcil, no? El plenari es fa una votació, tothom manté la postura que havia manifestat en campanya electoral i érem majoria. Hauríem guanyat d'un vot només perquè Convergència i Unió encara no s'havia dividit, llavors doncs, bueno, hauríem guanyat nosaltres d'un vot. Clar, hi ha canvis de postura, és legítim, no diem que no, i tots els grups poden fer el que considerin adient, però nosaltres el que dèiem és, d'acord, doncs si canvieu de postura vosaltres, com a mínim, donem l'oportunitat a la gent, a la ciutadania, perquè s'expressi de manera directa, perquè considerem que no hi ha un consens al respecte. I dèiem, el que cal és fer una campanya informativa, cadascú que digui els pros o els contres de la seva postura i possibilitem que sigui la gent la que digui si està disposada que amb els seus diners es tiri endavant aquest projecte perquè considera que és beneficiós per la ciutat o no. Doncs bé, Esquerra i la CUP ens vam quedar sols a l'octubre defensant la necessitat de fer aquesta consulta després que al setembre, a principis de setembre, es fes el ple extraordinari que no va aclarir res i després que a finals de setembre nosaltres plantegéssim la moció d'aturar els Jocs Mediterranis i no sortís, doncs a l'octubre diem d'acord, vinga, donem-li la possibilitat a la ciutadania. Va ser molt curiós perquè el Diari de Tarragona ens va posar una fletxa així negativa per oposar-nos als jocs, no recordo molt bé què és el que deia, però perquè eren uns jocs que il·lusionaven a tothom menys a nosaltres. Poc després aquest mateix mitjà va fer una enquesta a la que no tothom hi pot accedir, només la gent que és subscriptora o que s'ha donat d'alta, o si més no això passava en aquell moment, i va sortir que la majoria de gent no donava suport, no li semblaven bé els Jocs Mediterranis. Nosaltres tampoc preteníem fer bandera del que havia sortit en una enquesta que la participació doncs, era la que era, però el que sí que manifestàvem era la necessitat de fer una consulta seriosa a la gent perquè és un tema, és un projecte de ciutat realment i que implica molts diners de tots i totes. Ja per acabar, què haguéssim fet nosaltres en lloc de fer aquests Jocs Mediterranis? Doncs nosaltres entenem que els dos objectius que teòricament es persegueixen amb aquests jocs, que són la creació d'ocupació i la cohesió de la ciutat o la dignificació d'algunes zones de la ciutat, entenem que això es podria haver fet sense necessitat d'impulsar uns Jocs Mediterranis, un macroesdeveniment esportiu, amb un finançament que no està clar, que s'aguanta amb pinces i que a més doncs, fa que, entre altres coses, la principal inversió que farà la Generalitat a la nostra ciutat sigui per construir el Palau d'Esports, amb totes les deficiències que tenim a tots els nivells, des d'educació, sanitat, ajudes vàries o subvencions vàries. Nosaltres enteníem que el que calia era fer un planejament urbanístic que no anés de la mà d'interessos especulatius o econòmics de grans empreses, sinó que el que cal és asseure'ns i mirar què és el que fa falta a la ciutat amb petites intervencions urbanístiques i que sí que és cert que cal cohesionar la ciutat, però que això es podia fer amb una bona política de mobilitat, amb una bona política cultural i també, com dèiem, doncs es podria haver fet un parc en aquesta zona, es podria haver fet un parc a la zona on hi va l'anella mediterrània sense necessitat de construir masses més coses, vull dir, dignificar aquesta zona. Vale. I d'altra banda, amb la creació de llocs de treball, nosaltres estem d'acord que és necessari crear llocs de treball, però insistim, ni sabem quants llocs de treball es crearan realment a partir dels Jocs Mediterranis i a més, no seran llocs de treball de llarga durada en cap cas. Nosaltres pensem que hi ha mancances o necessitats de la ciutat en tema de doncs, per exemple, salvaguarda de medi ambient o en tema de desenvolupar petites intervencions urbanístiques o centralitzades, com la rehabilitació d'edificis que dèiem abans, places. La ciutat realment, si aconseguíssim donar veu a la ciutadania, les mancances que hi ha als diferents barris de la ciutat no es resoldran amb aquests Jocs Mediterranis en cap cas. I pensem doncs, que aquí doncs, es podrien crear llocs de treball amb la socialització
de les tasques de cura. No? L'altre dia era, celebràvem la diada del 8 de març, doncs ja sigui incrementant les llars d'infants, ja sigui obrint més centres doncs, perquè hi pugui anar la canalla o la gent gran per fer activitats de lleure. Pensem que en definitiva a la ciutat hi manquen, hi ha necessitats que realment podrien donar ocupació mitjançant el paradigma de l'economia social i solidària. I per tant, doncs, via cooperatives o fins i tot via municipalitzacions que permetrien també incrementar llocs de treball, doncs pensem que sí que també es podria estar donant resposta o començar a donar resposta a la necessitat de generar ocupació. Nosaltres, en definitiva, ens seguim oposant a aquests jocs mediterranis. Som conscients que és difícil aturar-los, però també som conscients que cada vegada hi ha més veus crítiques que com a mínim demanen més transparència i com a mínim doncs, demanen que se'ls tingui en compte a l'hora de tirar endavant aquests jocs. L'altre dia sortia l'Associació de Veïns, la Federació d'Associacions de Veïns, que demanava, si us plau, que se'ls expliqués com es desenvoluparien aquests jocs mediterranis. Sortia un comunicat de premsa. I per nosaltres aquesta campanya que no comença avui, que portem fent des de fa temps amb l'InfoCup que vam repartir, doncs amb les diferents intervencions que hem estat fent a l'Ajuntament, per nosaltres, en definitiva, la prioritat és que la ciutadania sigui conscient de què implica per cadascuna de nosaltres aquests Jocs Mediterranis, que siguem conscients que això s'està fent amb els nostres diners, no només a nivell local, sinó també a nivell de Generalitat, també, i per tant que assumim el deure de fiscalitzar què es fa amb tots aquests diners i que anem demanant explicacions i si més no, que no permetem que això continuï sent, que pugui passar coses que han passat altres vegades justament perquè tothom ha mirat cap a una altra banda i nosaltres sempre diem, no? Tant de bo quan es va fer el pàrquing Jaume I s'hagués fet una campanya alertant de totes les incerteses que rodejaven aquell projecte. Potser ara no estaríem pagant o no tindríem el deute que tenim. Bueno, això és el que us volíem explicar.